Les polítiques que fa el Consell en matèria d'ocupació es basen fonamentalment en continuar augmentant la cua de l'atur, amb el que de manera fal·laç denominen Pla de Reorganització i Reestructuració del Sector Públic Empresarial, milers de persones estan sent acomiadades per la Generalitat Valenciana. En aquest objectiu que s'ha marcat el Partit Popular de desmantellar tot el sector públic valencià o, el que és el mateix, deixar absolutament en mans privades el que fins ara eren serveis públics. Primer va ser l'Institut Valencià de l'Habitatge, després Radiotelevisió Valenciana, i a l'espera, CACSA, Baersa i també Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Consellera, quins són els plans que tenen per a FGV? Gràcies. Gràcies, senyora diputada. Senyora consellera. Gracias, señor presidente. En primer lugar, y como sé que hay gente personal de Ferrocarriles de la Generalitat Valenciana entre el público, quisiera públicamente agradecerles. Hoy ha habido paros que se han desarrollado con total y absoluta tranquilidad y sin ningún tipo de incidente, que se hayan respetado los servicios mínimos, y pedir disculpas y perdón, aunque entiendo el derecho a la huelga, por supuesto, a todos los ciudadanos que han podido ver alterada su cotidiano devenir o utilización del transporte público. Miren, el compromiso de ordenar y reestructurar el sector público, empresarial y fundacional es una prioridad para el Consejo, a fin de coadyuvar a la contención de la despesa pública y a conseguir l'estalviat presupuestario. El maig passat es va anunciar la nova configuració d'aquest sector públic empresarial, que comporta la reducció del nombre i de la dimensió dels ens. En aquest sentit, Ferrocarrils és un dels ens que formen part del nou sector públic, quedant emmarcat en l'àrea de mobilitat i transport. A partir d'aquest fet, i sense perjudici de les competències de la Conselleria, cal recordar que la coordinació i el control del sanejament del sector públic empresarial es durà a terme per la Corporació Pública Empresarial Valenciana, creada per l'article 118 de la Llei 9/2011 de 26 de desembre de mesures fiscals de gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat. Així que, com ja he dit en altres ocasions, és el moment d'afrontar la situació actual, plantejant-se el futur per a millor en allò que es puga i aprofitar al màxim els recursos disponibles. És el moment d'analitzar totes les opcions sense descartar-ne cap. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana no és ni pot ser un cas aïllat en la tasca que es du a terme en el sector públic empresarial de la Generalitat. Inevitablement, la reducció de la dimensió d'ens comporta la reorganització de mitjans materials i humans. De moment és tot. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyora Albiol. Senyora consellera, demane disculpes no per la vaga dels treballadors i treballadores que compta amb la solidaritat de la ciutadania, demane disculpes per tots els desgavells que han fet vostès a FGV, però no per la vaga. Mire, no s'ha contat res nou, no ha contestat a la meva pregunta, no ha dit quins són els plans que tenen per a FGV, ni ens ho ha dit a nosaltres, ni en realitat ho ha dit tampoc a representants dels treballadors i treballadores. Encara no han posat res concret damunt la taula. El que sí que aleguen és que FGV és una empresa deficitària. Pues mira, en primer lloc cal dir que això no ha de suposar un problema, perquè es tracta de donar un servei públic, no de guanyar diners. Això en primer lloc. En segon lloc, en el cas de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, molt bona part d'aquesta dolenta situació econòmica és deguda, per una part, al deute que manté la Conselleria amb Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana i, per l'altra, per la nefasta gestió que han fet els 17 directius col·locats per vostès. I el llistat de despropòsits és absolutament indecent. Mire, han fet una sèrie d'inversions per augmentar les freqüències amb l'ATP, amb l'ATO, etc., per a poc mesos després reduir els serveis. Estan retirant les unitats denominades 3.900, que encara podien donar 20 anys de servei, i les estan canviant per a posar les 4.300, mentre tenen 20 unitats parades, noves. Tenen la línia Manises-Ribarroja pràcticament acabada, però no l'acaben perquè preferixen gastar els diners contractant una empresa privada d'autobusos que faci aquest trajecte. Tenen la línia 2 del tram d'Alacant acabada i sense funcionar des de fa quasi 2 anys. Els treballadors i treballadores de FGV han exigit en més d'una ocasió la seva posada en funcionament, però vostès preferixen tenir la parada a esperes d'alguna empresa privada. Tenen part de la línia 2 de Metro València amb totes les infraestructures acabades i també parada. I en un cas
i en l'altre preferixen gastar els diners en el manteniment de les infraestructures tancades. Tenen la línia 9 d'Alacant, a la que falten 70 milions d'euros en pressupostos i en les unitats de circulació que tenen 50 anys. Però sembla que tot aquest desgavell ho pagaran els treballadors i les treballadores, com ho venen pagant des de fa 2 anys, perquè de fet en 2 anys la plantilla ha baixat en 200 treballadors. No ho pagaran els directius, que són els que vostès han col·locat, que cobren sous astronòmics, com el adjunt gerent, que cobra 78.000 euros a l'any. No ho pagarà tampoc la senyora Marisa Gràcia, que cobra més que el president de la Generalitat Valenciana. No, no ho cobrarà ella. No ho pagarà ella. Ho pagaran els treballadors i treballadores. I ho pagarà la ciutadania. Perquè, consellera, és evident que si acomiaden a 400 o 500 persones es produirà una reducció de serveis. M'equivoque, consellera? Van a fer el mateix? Anem a tindre el mateix servei amb 1.900 treballadors que amb 1.400? És això aixina? Doncs no, no és possible. Si n'hi ha una reducció de plantilla, és evident que n'hi haurà una reducció de serveis. De fet, abans d'aplicar l'ERE ja han augmentat els preus, que anar a l'aeroport es costa 5 euros, consellera, anar a l'aeroport, i també han reduït els serveis, cosa que ha implicat una baixada de 35.000 viatgers. A més, ja ho va dir vostè, quan li pregunten per la línia 1 de València o la línia 2 o la línia 9 de tramvia Benidorm-Dénia, vostè contesta que hi ha línies que són deficitàries on és més rentable pagar un taxi. Això és el que diu vostè. Per tant, tenim clar quin és el futur. Però en realitat, consellera, això no és sols una qüestió econòmica. Veritat? Veritat que no és sols una qüestió econòmica? És una qüestió ideològica. Volen privatitzar-ho tot. Volen privatitzar els serveis que presta FGV. Consellera, vostè ho pot dir, a altres es fa vergonya, però vostè mai s'ha amagat. Vostè ens ha confessat en més d'una ocasió que el seu model és el de la senyora Thatcher. És més, si vostè estaria encantada si li diguérem la dama de hierro. Contestes, per favor, quins són els plans per a FGV. Gràcies. Gràcies, senyora diputada. Senyora consellera. Gràcies, senyor presidente. Senyor Albiol. Pedir disculpas por la inversión que se ha hecho en Metrovalencia del 2003 al 2011, 700 en obra ejecutada y terminada, 795 millones de euros, 425 millones de euros en material móvil. Pedir disculpas por tener el tram en Alicante, donde inversión ejecutada, 643 millones de euros y 97 millones de euros en material móvil. Pedir disculpas por haber modernizado toda la línea, todas las líneas de FGV. Pedir disculpas por estar intentando, a pesar de las dificultades económicas, para no cerrar la línea 9, por su importancia, intentar sacar fondos públicos para mejorarla y no tener que cerrarla. Pedir perdón por tantas y tantas inversiones que se han realizado y que han hecho que el transporte público en la ciudad de Valencia y en la ciudad de Alicante y también en Castellón, a pesar de sus críticas constantes, totales y absolutas, sea un referente en materia de transporte público de calidad, eficiente, sostenible y 100% accesible. Por eso, disculpas. Disculpas ustedes por estar criticando continuamente Ferrocarriles y cualquier empresa pública que eran empresas de enchufados. Eso es lo que han dicho ustedes. Mire ustedes, de enero del 2012, la señora Marisa cobra como un director general incluso un 95% menos, la de gerente de Ferrocarriles, gracias al decreto de este gobierno que establecía que ningún director puede cobrar absolutamente más. Claro que es deficitaria. Para nosotros la prestación del servicio es básico y fundamental, pero como cualquier operador es deficitario. ¿Sabe usted cómo por cada billete que se compra en Valencia lo que subvencionan todos los valencianos? 1 euro. ¿Y sabe usted lo que subvencionan por cada billete, o sea, todos los valencianos en Alicante? 3,77 euros. Si eso no es apoyar el transporte público, que baje Dios y que lo vea. Mire usted, es deficitaria. Una cosa es la inversión, que son inversiones muy caras,
muy que se alargan a lo largo de una legislatura y que pagan generaciones futuras. Pero no me parece coherente aumentar el déficit de las empresas públicas para dar a una un servicio más barato y que lo paguen las generaciones futuras. Por eso, teniendo en cuenta las especiales características de Ferrocarriles de la Generalitat, se planteará un plan de reestructuración como se está haciendo en todo el sector público empresarial. Y se dará a conocer donde marca la ley, señor Albiol, que es al comité de empresa, como nunca se le ha negado ningún tipo de información, señor Albiol. Y ellos serán los primeros, como fue el IPSA, CIEXA y todas las empresas públicas. Mire, señor Albiol, nosotros pretendemos sostener, lo ha dicho antes el conseller de Sanidad, hacer de los servicios públicos de calidad, pero muchas también gracias, sostenibles financieramente. Y nos comprometemos con todos los trabajadores, no solamente los públicos, sino también los... Gracias.